Bona nit, com estan? Avui, per començar la bona lletra, ens acompanyarà Miss Raissa. És el nom artístic d'Iman Raissali Salà, rapera, comunicadora i escriptora amb una gran projecció a les xarxes socials i que ara ha escrit un llibre autobiogràfic. A Por qué me da la gana i explica la seva trajectòria vital, des de la infantesa al Marroc fins a l'arribada com a immigrant a Barcelona, les discriminacions racistes i masclistes que ha patit, el seu casament als 17 anys amb un home que ella no havia triat i les decisions de separar-se i més recentment de treure's el vel. Després ens acompanyarà Esther Busquets, a qui li preguntarem si és ètic celebrar el Mundial de Futbol a Qatar, un país on es vulneren drets humans. Parlarem del debat que ha estat latent des de setmanes abans de la competició, dels dilemes ètics del futbol i de l'esport i de les responsabilitats del règim de Qatar i de la FIFA en la decisió d'escollir Qatar com a seu. I per acabar, coincidint amb el mercat medieval que es fa a Vic, voldrem fer una aproximació diferent al Vic de l'edat mitjana per saber com era realment la ciutat en aquella època. La identitat medieval de la ciutat ha estat també l'eix d'una nova proposta que ha nascut aquest any, anomenada La Prèvia del Medieval, que ha proposat activitats pensades per a un públic local i amb la voluntat de donar a conèixer història i patrimoni. Ens ho explicarà Oriol Piques, el director del Museu d'Art Medieval de Vic, amb qui també farem balanç del seu primer any en el càrrec. Com sempre, voldrem anar a poc i bona lletra. Coneguda com a rapera i com a comunicadora, amb milers de seguidors a les xarxes socials amb el nom artístic de Miss Raissa, Iman Raissali Salà publica ara un llibre autobiogràfic amb l'editorial Lundberg. Es titula Por qué me da la gana, una vida contra los prejuicios, i explica la seva història vital, des de la nena nascuda al Marroc que arriba amb 8 anys a Barcelona, el procés d'integració a Catalunya i a l'Estat espanyol, les discriminacions que ha patit com a persona migrada, com a musulmana i com a dona, i la decisió que ha pres recentment de treure's el vel. Iman, Miss Raissa, què tal? Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per convidar-me. Per presentar-te hem utilitzat alguns conceptes, rapera, comunicadora, que arribes aquí com a immigrant, dona musulmana. Tu però dius que les etiquetes no t'agraden gaire. Com et defineixes? Sí. És complicat. De fet, aquesta pregunta de com et defineixes o quines paraules et definirien, més que res, qualsevol cosa que digui, en qualsevol cas m'estaria limitant, no? A dir, només soc rapera, potser, només soc comunicadora, quan realment, o dins meu, dins de la meva ment, crec que faig milers de coses molt interessants i destacar una més que l'altra tampoc podria ser, potser, just, no? És molt complicat autodefinir-se i definir a la resta, però podem dir que soc una persona que plurivocacional, que li agraden moltes coses diferents i que, a més, crec que la vessant que vincula tot és la il·lusió i la passió amb la qual faig les coses. El llibre és la culminació d'un procés per passar de ser espectadora a ser protagonista de la teva vida? Sí, bàsicament. Sí, és molt trist realment ser només una mera observadora de la teva pròpia vida i que altres persones secundàries tinguin potser més poder sobre la teva vida que tu mateix. És complicat gestionar tots aquests sentiments i emocions, però sí que és cert que és molt maco aprendre de tot el procés, no? I de dir, mira, jo estava en aquest punt i avui en dia estic aquí per tot l'esforç i sobretot per totes les ganes d'aprendre i de lluitar per buscar la meva identitat, no? Dius que no vols ser portaveu de ningú, però qui creus que s'hi pot sentir identificat o identificada amb la teva història? Doncs realment més persones del que probablement ens pensem, no? Jo sempre intento fugir una mica de representar ningú o de ser altaveu de ningú, sobretot si es tracta de comunitats, si es tracta d'un grup de persones, perquè al final sí que és cert que és molta responsabilitat, no? I hi ha com la part bona d'unió i tal i d'acompanyament, però també està la part molt negativa de que
posen sobre tu moltes expectatives que no tens per què complir realment, però sí que pesa aquest pes, no? Realment, aquesta exigència, aquestes expectatives. Per tant, sí que intento fugir una mica de representar, però sí que és cert que soc també molt conscient que existeixen moltíssimes històries, sobretot de noies de la meva edat i tal, que s'han sentit molt identificades en diferents moments de la meva vida, no? Algunes amb, per exemple, la malaltia i la mort del meu pare, unes altres pel tema de casar-se i no, sense voler casar-se realment, el tema de la formació, després a la búsqueda d'oportunitats laborals sense trobar-les. Per tant, hi ha com diferents aspectes de la meva història que poden connectar amb diferents persones. Qui t'agradaria que llegís el llibre? Tothom. Va dirigit a qualsevol persona predisposada a mirar més enllà de la seva pròpia realitat. Jo crec que també el potencia molt i fomenta molt l'empatia, perquè a vegades ens pensem que, ostres, potser la Raïssa és molt diferent a mi. Potser no, potser no. I és una mica el missatge que intento fer sempre als meus concerts. És una paraula que l'utilitzes molt, l'empatia. Sí, l'empatia. És la clau per mi de tot, de tot ésser humà, l'empatia. La música i les xarxes socials han estat els vehicles que han situat a Miss Raïssa a l'esfera pública. Com la gestiones, les xarxes, que et permeten expressar-te i fer-ho lliurement, però que alhora són font de crítiques, font de comentaris despectius i fins i tot han estat font d'amenaces de mort, no?, que has arribat a denunciar i per les quals has hagut de portar escorta policial. Sí, és complicat gestionar tot això. És molt complicat perquè ningú ens ensenya a gestionar i a rebre un comentari negatiu d'aquest aspecte, perquè no és el mateix que et diguin, oi, doncs no m'agrades, el que fas no m'agrada, em sembla... no m'agrada, i altra cosa és entrar ja en àmbits d'amenaces, de comentaris i un assetjament brutal a nivell de xarxes socials. Però sí que és cert que m'he refugiat molt en l'escriptura, m'he refugiat molt en les persones de la meva família més properes que de veritat m'estimen i de veritat em coneixen, i ha estat per mi com la manera també de desvincular-me una mica a les xarxes socials, perquè va arribar un moment que era molt tòxic, molt, molt tòxic a nivell de salut mental, sobretot. A l'inici de cada capítol del llibre hi ha un fragment d'alguna de les teves cançons, per exemple, de Tengo Voz. Tengo voz y voto aunque no vote porque en fin. Tengo voz y roto el coco, yo lo tengo a mil. Tengo voz y poco, yo me enfoco más en mí. Tengo voz y voto aunque no vote porque en fin. Tengo voz y noto lo que está pasando aquí. Tengo voz y roto el coco, yo lo tengo a mil. Tenéis miedo de que el pueblo pueda pensar. Condenéis artistas por lo que puedan generar. Tot i així, però, el llibre, la música, no hi té un protagonisme determinant. No. De fet, l'anècdota graciosa del llibre és que vaig acabar d'escriure'l i després em vaig adonar que no havia parlat de la música. I vaig dir, ostres, realment se m'ha conegut per la meva música, per tant, li haig de dedicar almenys una petita part, no? En quin punt ara estàs amb la qüestió de la música? Doncs la veritat és que estic creant moltes coses, però no les estic publicant ni estic parlant d'elles. Estic en un procés creatiu bastant íntim, podem dir. Escric molt, m'he comprat un piano fa un parell de setmanes, vull aprendre a tocar el piano també per afegir un so nou a la meva música, però sí que m'ho estic prenent de veritat amb calma i amb passió, perquè si el tema de la música o qualsevol projecte que realment m'agrada es converteix en una feina robòtica per acomplir uns números i per arribar a no sé què, perd tot per mi, perd tota l'essència real. Com hi entres al món de la música, del rap, del hip-hop? Entro sense voler tampoc, perquè ha estat com bastant accidental tot això de la música, però sí que entro per influència una mica d'un grup de raperos que hi havia al meu institut que feien rap en català i tal, i a mi m'encantava veure's al pati rapejant i tal i qual, i un dia se'm va apropar un d'ells i vam començar a xerrar i em va dir, per què no escrius? I vam fer la broma de, doncs mira, fem una cançó junts i tal, i em va ajudar, però clar, mai m'hagués imaginat que m'acabaria dedicant en gran part a la música, realment. Com recordes l'arribada a Barcelona? Anem ara una mica més enrere, des del teu Tànger natal, l'any 2004. Clar, tenia 8 anys. Ho recordo tot molt, molt estrany, en realitat. Arriba a una terra que no conec, veiem persones diferents a mi en quant a imatge, en quant a aparença, no? Parlant idiomes que jo no entenc tampoc.
Clar, a més, un estil de vida molt diferent al que jo estava acostumada. No recordo el moment que més em va impactar la meva germana i a mi va ser una parella fent-se un petó, no? I no estàvem acostumades perquè al Marroc no es fan mostres de carinyo públicament d'aquesta mena i va ser com, ostres, fer-nos cops les dues de mira, mira, s'estan fent un petó, no? De les coses que més recordo així, més impactants per nosaltres al principi. Què és la integració? Què va ser per tu? Doncs un procés molt natural i que a més cadascú interpreta d'una manera molt diferent. Això és un tema que explico en el llibre i que és una de les coses que més li crida l'atenció a la gent, però fins fa un any la gent encara em seguia dient és que te tienes que integrar, no? I pensava, però què vol dir això? Porto tota la meva vida aquí, parlo els idiomes d'aquí, tinc la meva vida construïda aquí en tots els aspectes, no? I encara hi havia gent que em deia que m'havia d'integrar perquè portava el vel i per ells portar el vel no significa que no t'has acabat d'integrar del tot, no? Per tant, integració està oberta a moltes interpretacions. Tu tenies la percepció de que t'havies integrat molt ràpid, però en canvi, això, et preguntes quant temps ha de passar perquè deixis de ser considerada una immigrant, sí. A ulls dels altres. Clar. O sigui, de fet, és una cosa, és una etiqueta que em perseguirà per tota la meva vida, no? El ser molt àrab o ser massa espanyola per alguns. Per tant, és com que et sents enmig de dues cultures. Hi ha els dos ulls, no, diguem, clar. Els de la societat catalana espanyola, sí. I els de la comunitat musulmana marroquina. Clar, llavors has de complir aquestes expectatives i aquestes expectatives. I sí, pobre de tu que no, perquè si no ja, ets font de tota mena de crítiques, no? I és bastant complicat de per si formar part d'una d'elles només. Imagina't formar part de les dues alhora i que hagis de complir amb expectatives d'aquí i d'allà. És impossible pràcticament construir la teva identitat. Què és el cercle de la pobresa? El cercle de la pobresa, desgraciadament, ens toca a molts. És el fet de no tenir les oportunitats per créixer i construir-te, no? Construir una vida. El fet de, per exemple, en el meu cas, no? La meva família, doncs, té zero formació perquè no s'ha pogut permetre la seva formació ni ells ni la seva família. Per tant, han optat a treballs, a professions que paguen molt malament i que són de molt baixa qualitat, podem dir, cobrant salaris terribles. Amb salaris molt justets tampoc pots pagar la formació als teus fills i als teus fills el mateix, no? És un cercle que, desgraciadament, acaba generant aquest cercle de la pobresa, no? Tant en noves generacions fins i tot. No? I en el meu cas jo no he pogut estudiar carrera fins que no vaig començar a treballar. Perquè li deia a la meva mare, bueno, no t'amoïnis, jo no volia com ser un gasto més o ser una despesa important o crear més necessitat a la meva família. Vaig dir, no, jo vaig fent això tal i qual i quan tinc una feina ja em pago la meva carrera, perquè és molt, molt complicat realment sortir-ne d'aquest cercle. Com es pot trencar o què hauria de passar perquè es trenqués? Ostres, jo crec que acompanyar emocionalment és molt important, tot i que no té res a veure amb l'economia, no? Però per mi sí que té a veure, no? El sentir-se acompanyat, que no estàs sol i passar els reptes de la vida, perquè ja néixer en un lloc i ser nacional d'aquí ja és complicat, no? Fer el teu trajecte, però sí que és cert, quan vens d'un país no només has de lidiar amb els reptes com a adolescent o jove que et toca, sinó també el tema dels idiomes, el tema econòmic, el tema familiar, el tema de fer d'intèrpret dels teus pares i ser responsable fins i tot dels teus pares i de tots els tràmits burocràtics sense tenir ni idea, no? I sent tan petit. És molt complicat, però jo crec que per trencar amb aquest cercle, acompanyament emocional, psicològic pels joves, pels nens, i sobretot de generar oportunitats, no? De donar oportunitats als joves, més enllà de la seva experiència. És que tu entres a una empresa i et diuen mínim 3 anys d'experiència, però si cap empresa et dona aquesta oportunitat d'adquirir aquesta experiència, és com el peix, no? Que no... Sí, és impossible tenir aquesta experiència i obtenir un lloc de treball de qualitat on se't valori i on puguis començar a guanyar diners, no? per la teva feina. Als 12 anys vas decidir posar-te el vel i fa pocs mesos has decidit treure-te'l. Quin ha estat el procés entre aquests dos moments? Per què llavors vas optar per tapar-te el cap i per què ara has decidit deixar-ho? Doncs ho explico en el llibre
i a més sóc molt transparent en aquest llibre, em vaig posar el vel sense saber per què. Realment ha estat per pura imitació. De dir, doncs la meva mare ho porta, doncs jo també. Perquè per mi era com potser un signe de, no? De passar de nena a adulta, potser. I vaig dir, vale, la meva mare em va dir, has pensat en posar-te el vel? No, però bueno, ja que m'ho has dit, doncs me'l poso. No, no ha estat una cosa pensada, ni meditada, ni res, la veritat. Per això em va causar com molta inseguretat, no? Al principi, de dir, no sé realment ni jo el per què el porto. Llavors les preguntes de la gent de, i per què te'l poses? Comences a donar respostes que no són ben bé correctes, no? Perquè dius, perquè m'agrada, ja, això sí, però per què, quins motius hi ha al darrere potser del vel? I no, mai he tingut com aquests motius reals. Ja fem a més adolescentment, més, diguem, madura, sí que he anat com, ja que el porto, li haig de donar un sentit. Llavors he començat com a donar-li sentit, però des de la meva persona, no? Un sentit molt personal, molt individual, que va ser una mica obrir portes a altres noies de dedicar-se al que realment volen, sigui música, sigui art, sigui dansa, sigui psicologia, sigui el que sigui, portant el que realment volen portar. Jo defenso que la dona tingui la llibertat de posar-se o treure-se el vel. Per mi està claríssim. Reivindiques en aquest sentit que es pot ser creient i feminista, no? Clar, són coses que per mi són coses molt diferents, a més, la teva espiritualitat i el tema del feminisme per mi és un estil de vida. Ser una dona treballadora, lluitadora, que sap el que val, que té les idees molt clares i que es mereix tot el que té, no? O sigui, per mi són coses que casen perfectament. Passa que jo entenc també la perspectiva de la gent que diu, no, és que la religió en general va molt en contra de les dones, no pot ser creient. Al final depèn també de la manera en la que visqui cada persona la seva religió i la seva creença, també. O sigui, la religió pot ser molt diferent si te l'explico jo, si te l'explica una altra persona musulmana. Per tant, cadascú li dona una mica el sentit que vol. I tot i que no agrada que cadascú li doni el sentit que vol a la religió, és la realitat. O sigui, com practico jo, la meva espiritualitat no és la mateixa que molta gent, i és molt respectable també. Les actituds masclistes van marcar el teu matrimoni. Et cases amb 17 anys en un casament pactat, no? Diguem que el que va ser el teu marit et va escollir a tu, però tu no vas triar a ell. Sí, va ser una mica també per coses que s'han de fer perquè toquen. I bueno, al final ho dic, no? El lloc on neixes et marca per tota la teva vida, no? I ha estat una mica el meu cas. M'he vist una mica en un matrimoni que tampoc em venia de gust, no coneixia la persona, però vaig dir, vinga, és el que toca, no? I és com, bueno, sempre creixes com amb el correcte, el que has de fer, no? El bon camí és aquest i penses que és així, que la felicitat vindrà després. Però no, realment no ve després. Les coses es construeixen amb carinyo, amb amor i amb molt de respecte. I quan manquen aquestes coses és impossible tenir una bona relació. Quan decideixes separar-te? Decideixo separar-me 4 anys després, quan me n'adono que se'm vol anul·lar per complet com a ésser humà. Ja no parlo ni com a dona, com a ésser humà. No, deixar d'estudiar, deixar de treballar, deixar de tenir telèfon mòbil i començar a tenir una manera de vestir que no era la meva, bàsicament. I allà començo a dir, és que llavors, si tot el que té a veure amb mi ho controlen altres persones, què és de la meva essència realment? Qui sóc jo? Sóc una com, no sé, et sents com que ets res, que no signifiques absolutament res. I t'espaviles i canvies les coses o estàs sentenciada a viure una vida totalment nul·la, bàsicament. I així, en aquesta situació, vaig dir, fins aquí, marxo. I ho vas fer sent mare, tens una filla. Sent mare, que és, diguem, també complicat perquè, tot i que si no hi hagués la nena, potser ho hagués fet abans, però sí que és cert que la nena va ser com el definitiu de dir, ja si no és per mi, ja és per ella. No vull que visqui en aquesta mena d'estil de vida tan masclista, tan, fins i tot arribant a ser violent psicològicament per mi, no? I per ella. Per tant, vaig dir, fins aquí, em va donar com la força necessària. Parles de la teva mare com a gran puntal a la teva vida i afirmes que pots entendre algunes de les decisions que ella ha pres, com per exemple la de trobar-te un marit. Sí,
Al final no la puc jutjar perquè també ha nascut en un lloc molt complicat, amb una societat i amb una cultura molt, molt, molt tancada, molt masclista, molt discriminatòria en general, i li han ensenyat el que està bé i el que està malament de tota la seva vida. És normal que tingui unes certes ideologies, però jo crec firmament que no només els pares ens han d'educar, sinó els fills també tenim un rol aquí molt important de reeducar els nostres pares. I jo l'entenc i empatitzo amb ella, i les coses en les que s'ha equivocat sempre li he dit, crec que això no és. I per això són persones que ens confrontem bastant, però que tenim una molt bona relació, la veritat, molt bona relació, tot i que a vegades li faig massa canvis, no? I dic, no, les coses funcionen d'aquesta manera ara, mare, no? Però sí que és cert que empatitzo molt amb ella, i és un instint per sobreviure, podem dir, el que ella sempre ha tingut amb mi, en el meu cas. Moltíssimes gràcies, Iman, Mia Raissa, per haver vingut avui a la Bona Lletra. Un plaer. Gràcies. Fem una petita pausa ara i de seguida reprenem el programa.